Llavors hem preparat una campanya dirigida a tots els escolars i a tota la mainada doncs fins a 12 anys de la ciutat. El que pretén és que hem repartit aquests díptics a totes les escoles, que veieu que té il·lustració doncs, del mateix conte La Faràndula, i que el que s'ha de fer amb aquest díptic és tots els nens que pintin el dibuix que ha fet en Tavi, després de pintar-lo han d'anar a la plaça Mercat i buscar entre les parades de la plaça Mercat un cap de lligamosques, i un cop el trobin el placer, li han de dir el placer o la persona que hi hagi, i aquella persona els hi donarà un cromo que hauran de clavar aquí, i aquest cromo els hi donarà la pista on han de portar aquest díptic amb les dades omplertes, i llavors podran deixar-ho doncs amb una urna i participar a un premi que doncs il·lusiona molta mainada, que és fer un viatge per quatre persones a París, a Disneyland París, Euro Disney, que és el premi doncs que amb l'esforç i la col·laboració dels placers doncs ens ha semblat que era prou atractiu perquè molta mainada hi pogués anar. Aquest díptic l'hauran de deixar a partir del 19 d'octubre en el lloc on digui el cromo, i que suposo que ja heu endevinat, però que no ho podem dir massa. Penso que és una activitat molt maca, una activitat per disfrutar pares i fills, no? Que vinguin a veure el mercat, el producte que hi ha al mercat, conèixer aquest horari continu que fem, vull dir que és un horari que, com deia l'Estany, que és únic de les comarques de Girona, i una mica doncs, hauran de buscar doncs, totes les parades, no? Que una mica coneixeran tot el que hi ha al mercat, no? Des de, podem dir, des del restaurant, el quiosc, els productes, les parades de peix, les parades de carn, i això doncs, és molt important, no? Que pensem que a part d'anar a comprar doncs, al mercat doncs, també els nens poden disfrutar del producte del mercat i poder pintar i poder enganxar aquesta enganxina doncs, i conèixer doncs, tot el que tenim tan a prop, no? Perquè el mercat sempre diem, nosaltres és una peça molt important de la ciutat, no? Que tant per la gent que som d'aquí com per la gent que ve de fora, que és un lloc doncs, acollidor, que és un lloc que pots passar, i doncs, a més, si podem trobar-hi activitats com aquestes, doncs, és molt important.